Hola, peques! Vos proposo una activitat d'art molt xula. Anem a pintar amb pintura amb iogurt. Sí, ho heu escoltat bé, amb pintura amb iogurt. Què necessitem per a fer la pintura de iogurt? Doncs clar, necessitarem iogurts, que tenen que ser blancs, val? Després necessitarem una cullera xicoteta per a poder manejar-ho i tirar uns recipients, val? Diferents recipients per a poder posar molts colors, val? Per a poder crear molts colors. Després necessitem endulcorant alimentari, val? Una cartolina, pincells, i si no teniu pincells podeu utilitzar altres materials per a fer els dibuixos i també podeu utilitzar les manetes i els ditets. Doncs què tenim que fer? Primer, per a fer la pintura, tenim que agafar el iogurt, destapar-lo, en una cullereta, manejar-lo perquè no hi hagi grumets. Poquet a poquet tirarem el iogurt dins del recipient, d'acord? I podeu posar tants recipients com colors vulgueu fer. Ara després, què tenim que agafar? Agafem l'endulcorant, en aquesta ocasió el blau. Doncs poso unes gotetes. Si vull blau més claret, posa menys. Si vull blau més fort, doncs posa més. Podeu manejar-ho amb la cullereta o podeu gastar els pincells, com vulgueu. Ja tenim el blau. Ara anem a fer el color roig. Si vull un roseta, doncs tiraré poquet. Si vull el roig més fort, doncs tiraré més endulcorat. El mateix. Per a mesclar-ho, agafem un pincell o una cullereta. Hem de mesclar l'endulcorant amb el iogurt. Ja tenim també el roig. Ara vaig a fer el groc. Fem el mateix. Tirem el groc dins del iogurt, el manegem i ja tenim també el groc. I ara podem fer dos colors més. Mesclant el roig i el groc, aneu a veure com també ix un color. Ix el color taronja, d'acord? Ix el color taronxeta. I ara mesclem el groc i el blau, a veure quin color ens ix. I ix el color verd, d'acord? Ix el color verd. Mireu que xulo el verd així. Molt xulo. Ja tenim els colors. I ara, amb la imaginació que teniu tots, perquè segur que teniu molta imaginació, anem a crear. Jo vaig a començar el meu dibuix, a veure si us agrada. Vinga, animeu-se, que seré segur que se ho passeu superbé i vos ix molt xulo. Adeu!